La meva escola. Els meus companys. Mestre. Cadira i taula. Pissarra. Puc escriure a la pissarra amb els guixos de colors. Esborrador. Ordinador. Porta. Finestra. El pati de la meva escola. Font. I ara et proposo que en arribar a casa facis un dibuix de la teva escola i nombris alguns dels elements que has après.